El Parc del Bogarai ha estat el punt de sortida d'una activitat participativa relacionada amb el Pla de Mobilitat de Caldes de Montbui. Es tracta d'una passejada per descobrir sobre el terreny un dels itineraris que es proposaran com a prova pilot de via ciclable. Entre els objectius del Pla de Mobilitat, que es va aprovar per unanimitat l'any 2017, hi ha el de fomentar la mobilitat en bicicleta. I el que nosaltres volem és veure in situ doncs, com podem implementar el primer circuit de bicicleta amb uns carrers importants de Caldes, que seria plaça de l'Església Font i Huet Sant Pau, per una banda baixant, diguéssim, cap al Bogarai, del centre històric al Bogarai, i per l'altra banda, doncs, que seria el carrer Sant Ramon a Font i Huet fins al centre històric. No? La prova pilot es farà en dos itineraris. A banda del que han provat aquest dimarts, se'n farà un segon entre el barri de l'Ametller i el casc antic. L'objectiu d'aquesta iniciativa és que aquestes vies tinguin prioritat les bicicletes per davant dels vehicles. Entenem que nosaltres aquí a Caldes doncs, no tenim uns carrers majoritàriament amb unes amplades suficients per fer carrils segregats i hem de fer propostes on la bicicleta sigui l'anfitriona, circuli pel centre del carrer sense sentir-se intimidada per cap cotxe. Home, Caldes és bàsicament per ús esportiu, perquè no, si la gent no va comprar el pa amb bicicleta o no va a buscar els nens a les escoles amb bicicleta, no va a l'escola amb bicicleta, llavors jo crec que hem d'arribar a aquest punt de que la bicicleta sigui el mitjà de transport per moure's per Caldes, perquè veus gent del centre del poble que agafa el cotxe per anar a l'altre costat del poble quan pot fer-ho caminant amb bicicleta. Els participants de la passejada apunten idees com que per tal de fomentar l'ús de la bicicleta cal que els usuaris se sentin segurs en aquests itineraris. Al llarg del recorregut han pogut seguir les explicacions de com es modificaran els carrers per tal de donar cabuda a les bicis.